could be larger than life. El parc de llits més gran i innovador, ara a Terrassa. Point Jumping Park. 2.000 metres quadrats de diversió. 11 activitats de salts i jocs diferents. Sales per festes i celebracions. Perquè saltar és divertit i saltar és saludable, fes Point. Hola, molt benvinguts i molt benvingudes a la segona semifinal del Picalletres. Avui estem buscant el finalista, el segon finalista, perquè el primer ja el tenim treballat i detectat, i ara el que volem és presentar-vos els que avui optaran en aquesta possibilitat. I són l'Alba, la Mònica i l'Ari, representant l'Institut de Can Planes de Barberà del Vallès. Un aplaudiment per elles. I a l'altra banda també la Marta, la Irene, la Laura, representant a l'Institut Frederica Montseny de Badia del Vallès. Per tant, aplaudiment per elles també. I ja sabeu com funciona, estem a semifinals i, per tant, nivells, proves, tot suma punts, i el que volem és de seguida començar. I ho fem amb el nivell 1. Doncs nivell 1, vinga, paraules ben lletrejades, jo també a vegades m'embolcallo, ben lletrejades, 10 punts, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu, i comencem amb l'Alba. Primera paraula per tu del primer nivell, i és aquesta, ratxa. Ratxa, R-A-T-X-A. Molt bé, Alba, comences molt bé. Marta, la teva primera paraula és polit. Polit, P-O-L-I-T. Molt bé, Marta. Ens anem cap a la Mònica amb la paraula ogre. Ogre. O-G-R-E. Molt bé. Vinga, Irene, la teva paraula és nariu. Nariu. N-A-R-I-U. Molt bé. Primera paraula per l'Ari, porc. Porc. P-O-R-C. I acabem el primer nivell. Us veig a totes molt serioses i molt concentrades, eh? Està bé, està bé, molt bé. Laura, la teva paraula és orfeó. Orfeó. U-R... Incorrecte, aquesta paraula comença amb una O. Amb una O, orfeó amb una O, eh? Doncs vinga, només hem perdut el comodí, eh? T'aplaudim, no passa res. Respira, tranquil·la. Acabem el nivell 1 i de seguida, nivell 2. I al nivell 2, ja sabeu, paraules ben lletrejades valen 20 punts, màxim 8 lletres, verbs amb infinitius, i no hi ha homòfons. Alba, primera paraula del nivell 2, decorat. Decorat. D-E-C-O,
O-R-A-T. Molt bé, Alba. Marta, la teva paraula és editar. Editar. E-D-I-T-A-R. Molt bé, Marta. Som-hi, Mònica. Llenço la teva paraula d'aquest nivell i és agulla. Agulla. A-G-U-L-L-A. Molt bé, fantàstic. Irene, paraula per tu. Aixeta. Aixeta. A-I-X-E-T-A. Molt bé, Irene. Ari, tanques el nivell 2 en el teu equip amb la paraula deriva. Deriva. D-E-R-I-V-A. Molt bé, Irene. I la Laura, vinga, va, Laura, tranquil·la. Allò d'abans han estat els nervis. Ja veuràs com ara ho faràs fantàsticament bé. Paraula per tu. Embruix. Embruix. E-M-B-R-U-X. I-X. Incorrecte, t'has menjat la I abans de la X. T'has anat de la U a la X i t'has deixat la I. Li fem un aplaudiment ben fort, perquè això no deixen de ser nervis. Ja la tenim asseguda. I vinga, continuem. I continuem amb aquelles proves que ja sabeu que les tenim falcades entremig dels nivells. La primera, l'embarbussament. Doncs ja sabeu que l'embarbussament és aquella frase, aquell embarbussament que passem amb un targetó, que decidiu qui llegirà, a poc, sense presses. I la qüestió és no embarbussar-se. Val? Vinga, Mònica, quan vulguis. Aquí s'obre, hi ha un sobre vermell que s'obre. Aviam. Molt bé. Ens ha fet patir una mica el jurat aquest cop, sí? I ja me n'anava sense el targetó. Ens anem amb el targetó i amb la frase. Aquesta seria... Vinga, decidiu si la Marta o la Irene... Faràs tu, Marta? Sí. Doncs vinga, quan vulguis. Un marrec del Marroc recull rocs del rec. A veure, molt bé, fantàstic, també. 25 punts que sumem amb el vostre marcador. Vosaltres també sumeu 25 punts i nosaltres arribem al nivell 3. Nivell 3, 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Alba, primera paraula, nivell 3, per tu, propulsor. Propulsor. P-R-U-P-L. Incorrecte, has dit U i la vocal que anava aquí era una O. Propulsor, la primera. Sí. Propulsor, sí. Molt bé, no passa res. Mira, tombem el comodí. Això vol dir que continues jugant. Respira, tranquil·la, no hi ha res. Marta, primera paraula per tu del nivell 3 és aquesta. Manifestar. Manifestar. M-A-N-I-F-E-S-T-A-R. Molt bé, Marta. Molt tranquil·la, molt segura. Anem a la Mònica amb la paraula vestimenta. Vestimenta. V-E-S-T-I-M-E-N-T-A. M-E-N-T-A. Molt bé, Mònica. Vinga, Irene, paraula per tu, defenses posició tercer nivell, amb la paraula legalitzar. La pots repetir? Legalitzar. Legalitzar. Espera, aviam un momentet. Legalitzar. Legalitzar. L-E-G-A-L-I-T-Z-A-R. Molt bé, fantàstic. Ens anem cap a l'Ari amb la paraula, tanques tercer nivell en el teu equip, facturació. Facturació. F-A-C-T-U-R-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, fantàstic. Marta, com que tenim a la companya asseguda, doncs toca a tu defensar aquesta última paraula i és prodigiós. Prodigiós. P-R-O-D-I-G-I-O amb accent tancat. S. Molt bé, Marta. Doncs tercer nivell, sumen molts punts, ja veureu d'aquí una estona com la cosa va molt bé, us veig molt sèries, m'agradaria veure alguna rialla més, però no passa res, ara ho arreglarem. I com ho farem? Amb el barbarisme intrus. Doncs ja sabeu com funciona aquesta prova, tres paraules, una és un barbarisme, teniu el pulsador, premem, i el que s'equivoca, doncs, té opció de robot, l'altre equip, sí? Doncs vinga, primeres tres paraules són aquestes. Passarel·la, paperina, pàrpat. Passarel·la, paperina, pàrpat. El barbarisme és pàrpat. Pàrpat.
Què li passa a Pàrpat? Que es diu Parpella. Parpella? Anem a veure. Pàrpat és un barbarisme? Ho és, ho és. Sí, sí. I com li diríem al no dit bé Pàrpat? En català, per referir-nos a la pell movible amb què podem cobrir o descobrir el globus de l'ull, fem servir la paraula parpella. Molt bé, ho teniu molt clar, això, eh? Doncs 25 punts que pugen al marcador de l'Institut Frederic Montseny i nosaltres ens anem a tres paraules més. No passa res, tenim 25 punts que tornen a jugar aquí. Tres paraules noves, són aquestes. Inculcar, abarrotar, lograr. Ja tenim un pulsador. Digues, Alba. Lograr és aconseguir. Aconseguir. Lograr és un barbarisme, jurat? Sí. I hem de dir aconseguir o la correcció és una altra? En català, el verb que fem servir per referir-nos al fet que algú arribi a fer allò que es proposa és, efectivament, aconseguir i no lograr. Molt bé, Alba, 25 punts que sumem en el nostre marcador, l'Institut Campanes, i ara és el moment aquell de veure com va la cosa, de veure quants punts té l'Institut Campanes, quants en té l'Institut Frederic Montseny. I ho fem de la mà del nostre jurat. Digui'ns els punts, si us plau. L'Institut Campanes de Barberà del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 200 punts. 200 punts, són molts punts, aplaudiu, aplaudiu. I el grup B de l'Institut Frederic Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar, fins ara, 200 punts també. 200 punts. Doncs per una semifinal és fantàstic que ens passi això. 200 a 200 vol dir que les espases estan en alt i encara queden alguns nivells i punts per anar sumant. Doncs som-hi, de seguida ho fem. Nivell 4. I al nivell 4 ja sabeu que totes les paraules ben lletrejades valen 40 punts, amb un màxim de 12 lletres, verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresi, quionets, una miqueta de tot, això vol dir que també us puc donar ajuda si la paraula no la teniu gaire clara. D'acord? Doncs vinga, Alba, començo com sempre per tu amb la paraula emancipació. Ajuda. Emancipació, alliberament d'una nació, d'un poble o d'una comunitat subjecta a, o una dominació externa, a una dominació externa. Emancipació. Emancipació. M-E-E. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una E. Sí, emancipació, eh? Sí. És que comença amb B. He lligat les lletres. Val. Però no passa res. Sí. Passa que no tens comodí, passa que et convido a seure... Però espera. Amb aquest aplaudiment. Molt bé, ens n'anem, seguim endavant, Marta, amb la paraula nivell 4, constituïda. Constituïda. C-O-N-S-T-I-T-U-I, amb dièresi, D-A. Molt bé, Marta. 40 punts que pugen en el teu marcador, en el vostre marcador. Mònica, paraula per tu del nivell 4 és gandulejaves. Ajuda. Gandulejaves, imperfet d'indicatiu. Tu feies el gandul. Gandulejaves. Gandulejaves. G-A-N-D-U-L-E. D-U-J-A. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la U no hi va una J, hi va una L i una E abans de la J. Una síl·laba aquí, la L i la E, te l'has saltada, te l'has menjada, has tombat el comodí, et fem l'aplaudiment merescut. I continues jugant. Tranquil·la, Mònica. Vinga, Irene, la teva paraula d'aquest quart nivell és arrossegar. Arrossegar. A-R-R-O. S-E-G-A. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Has fet només una S, per tant l'has fet sonora i era sorda, amb dues S's. Aplaudiment també per ella, perquè només perd el comodí. I continua jugant. I ens anem ara cap a l'Ari, amb la paraula que et toca defensar, és aquesta, barretinaire. Barretinaire. B-A-R-R-E-T-I-N-A-I-R-E. Molt bé, Ari. 40 punts més. Marta, paraula per tu, tanques nivell 4. Vinga, amb la paraula climatologia. Climatologia. C-L-I-M-A-T-O-L-O amb accent obert, G-A. Incorrecte, aquesta O ni cap altra vocal d'aquesta paraula porta accent. Que
Aquesta paraula no porta cap accent, climatologia. Val? No sumes punts, tampoc tenies comodí, però com que hem acabat doncs, aquest nivell, et convido a que seguis, no? Perquè... Ah, l'havies tombat. Ah, em pensava que ja el tenies tombat. Val? Doncs així et fem l'aplaudiment, però et quedes aquí al meu costat. Sí? Molt bé, doncs nivell 4, dona'm molts punts, 40 per paraula, déu-n'hi-do, ens queda el nivell 5, que és el que ens pot decantar la cosa cap a un costat o cap a l'altre, però abans tenim una prova, i es diu l'errada oculta. I l'errada oculta ja sabeu que, perquè ja portem uns quants programes, es tracta de tres paraules, una d'elles no està ben escrita, té una errada, està oculta i l'hem de detectar i corregir. Doncs vinga, Mònica i Ari... Les tres primeres paraules que teniu aquí, que vosaltres també podeu mirar a casa, són xampany, parany, estrany. Xampany, parany, estrany. Com ho veieu, això? Heu de llegir la paraula amb l'errada... Sí? Recordeu que jo sempre llegeixo amb l'errada oculta, eh? Xampany, parany, estrany. Necessito una resposta. 3, 2, 1, Ari, digues. Estrany. Estrany. No, què li passa? Que en comptes de X porta S. Val, tu trauries la X, nosaltres l'hem escrit amb X, val? Sí. Vosaltres a la tele ja ho veieu, que està escrit amb X, i tu li posaries una S, m'has dit? Una S, sí. Eh? Doncs és aquesta l'errada oculta, senyor jurat? És aquesta l'errada oculta. Estrany, no va amb X, va amb S. Molt bé, molt bé. I ara farem el mateix, per tant, 25 punts que teniu en el vostre marcador acumulats. Tres paraules noves per vosaltres, que són caldós, sucós, sabrós. Caldós, sucós, sabrós. Vosaltres també les esteu veient a casa, tranquil·lament. Allà tot és més fàcil, aquí hi ha nervis, i s'estan jugant un lloc a la final, i això imposa bastant. Marta, Irene... Caldós, sucós, sabrós. On tenim l'errada oculta? Ho dices tu? No sé. Necessito una resposta. Sucós. Sucós. Què passa amb sucós? Que creiem que no porta l'accent. Val, llavors seria sucós. Sí, és això? Li trec l'accent? Com ho veus? Sí? Di tu per què. Necessito una resposta, perquè si no us passarà el temps. Sí. Què? Sí, sí. Sí, doncs, sucós li traiem l'accent. És això, senyor jurat? No. Doncs no, no és aquesta l'errada oculta, rebot. Ara em doneu el targetó, me'n vaig cap a l'altra banda. Mònica, Ari, teniu aquí les paraules. Caldós, sucós, sabrós. Sucós podria ser, eh? Podria tenir l'errada oculta, però no és la que ens han dit elles dues. I necessito ràpidament una resposta perquè venim d'un efecte rebot. Vinga. Sí. Mònica? Que sucós, l'accent el porta cal obert. O sigui, en comptes de sucós, diríeu sucós. Sí? Doncs anem a veure si és aquesta. No va ser tampoc. No. Doncs no, tampoc és aquesta l'errada oculta. En aquest cas, l'errada oculta s'amaga rere l'opció C, sabrós. En català, aquesta paraula s'escriu amb una O entre la B i la R. Per tant, la paraula correcta és saborós. Saborós. De sabor. No sabrós. No passa res, no hem sumat punts en aquest cas i nosaltres ens atencem mica en mica a la prova que crec ens donarà el finalista, perquè val molts punts, i és el nivell 5. Doncs ara sí que estem davant de l'últim nivell, molts punts, 100 per paraula ben lletrejada, a partir de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades. Recordeu que teniu la possibilitat de demanar-me ajuda, sí? Doncs comencem per la Mònica. Atenció, que ara aquí sí que ens ho juguem tot. Paraula per tu, Mònica. Irresistiblement. Irresistiblement. I-R-R-E-S-T-I... Incorrecte, t'has menjat unes quantes lletres, en concret dos. Irresistiblement, faltava aquesta I, faltava la S, faltava la T, faltaven moltes coses, eh? No passa res, vinga. T'has assegut, però t'has assegut molt trista, i nosaltres et fem aquest aplaudiment. Me'n vaig cap a l'altra banda amb la Marta, i la teva paraula, Marta, és especificació. Especificació. E-S-P-E-C-I-O.
I, F, I, C, A, C, I, o amb accent tancat. Molt bé, Marta. Què tenies escrit aquí, això? No. És que anaves amb la mirada concentrada aquí, anaves visualitzant molt bé la teva lletra i he pensat, aviam si tenia aquí la xuleta, eh? Molt bé. Doncs 100 punts que pugen a la vostra, en el vostre marcador i continuem. I ho fem amb l'Ari, que t'has quedat allà sola, a defensar el teu equip. Vinga, Ari, paraula per tu. Desapareixeries. Desapareixeries. D-E-S-A-P-E... I incorrecte, aquesta vocal no és una E, és una A. De desaparèixer, eh? És una A. No, no passa res, l'Ari ha tret el tal, com ho dic, continua jugant, sí, no sumem punts en aquest cas. Irene, paraula per tu d'aquest últim nivell, i és aquesta, automobilista. Automobilista. A-U-T-O-M-O-B-I-L-A. I, S, T, A. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt ben picada, visualitzada tota la paraula. Vinga, 100 punts que tenim més acumulats allà. Ari, defenses l'última paraula del teu equip i, per tant, del concurs d'avui. Vinga. Predelinqüent. Predelinqüent. P, R, E, D, E, L, Q, o en directe. I incorrecte, també t'has menjat unes quantes lletres, una L, una I i una N. Sí, sí, la Q ja estava ben posada, però faltaven lletres abans, eh? Vull dir que res, aplaudiment per ella perquè esteu de seguida. I Marta, et queda l'última paraula de la semifinal del concurs d'avui, del programa d'avui, per tant, vinga, va, aviam si podem sumar 100 punts més. I és aquesta, corresponsalia. Com? Corresponsalia. Em pots donar la... Sí, l'ajuda. Corresponsalia, lloc de treball de corresponsal. Corresponsalia, C-O-R-R-E-S-P-O-N-S-A-L-I amb accent A. I incorrecte, en català aquesta paraula no porta cap accent. Quan has dit una paraula en català que acabi en via, cal accentuïs. Vai. És que no acostumo a parlar. No passa res, ho has fet molt bé. Li fem un gran aplaudiment. Aixeca't, si us plau. Laura, aixeca't tu també, si us plau. Alba, Mònica, tots. Val, ho tenim tot preparat perquè ara volem saber quin serà el segon finalista de la gran final del nostre Picalletres d'enguany, d'aquest any. I sumem punts. Quants punts ha fet l'Institut Campanes? Quants punts ha fet l'Institut Frederica Montseny? Jurat, si us plau. Les puntuacions finals d'aquesta segona semifinal són les següents. L'Institut Campanes de Barberà del Vallès ha aconseguit sumar 265 punts. Molts punts, 265. Aplaudiments. Vinga. I de l'altra banda, el grup B de l'Institut Frederica Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar al final del programa 440 punts. 440 punts. Sí. Doncs ja ho tenim, ja tenim el segon finalista d'avui. Felicitem primer de tot a l'Institut Campanes, a l'Ari, la Mònica i a l'Alba, que han fet una gran participació. Gran participació, una molt bona partida. I també felicitar, i us esperem a la final, a la Marta, a la Irene, a la Laura, representant a l'Institut Frederica Montseny. També un aplaudiment molt fort per elles. I ja ho tenim, ara ja només ens quedarà arribar a aquesta gran final, això serà la propera setmana. Gràcies a tots els que heu vingut avui de públic, gràcies als que esteu des de casa, i no marxeu aquesta última setmana, queda saber quin dels dos centres que han arribat seran els guanyadors del Picalletres. Us esperem a tots la propera setmana a la gran final. Que vagi bé, us espero a tots.
El parc de llits més gran i innovador, ara a Terrassa. Bony Jumping Park. 2.000 metres quadrats de diversió. 11 activitats de salts i jocs diferents. Sales per festes i celebracions. Perquè saltar és divertit i saltar és saludable, fes Bony!